Hola, jo sóc Sno. Avui som 2 de juny de 2025. 6. Va tornar a Japó i va portar això. És una xorrada, però és de Japó. El meu favorit és de llimona, però... Sorry. Això? Ah, i ja està. És una xorrada, però ve de xabó i m'ha portat records. Aquest cap de setmana va ser les Forces Armades i em fa gràcia. S'assembla, s'assembla, s'assembla a... Jo vull ser rei, ser per collons cap de l'estat, tenir-ho tot fet. No, no m'ho crec, però és real. O que és real, però Pablo Hasél va cantar una cançó. Quina cançó? De la monarquia. Tantos miembros de la familia real. Luego los psicópatas que nos gobiernan dicen que no hay dinero para derechos de primer... És un fet a les monarquies, als borbons. És una dada, és una dada. I Hassel va expressar contra la monarquia. Per exemple, és una màfia o és corrupta o... Està bé, és per expressar la música. I Hassel va ser empresonat. Per què? És una dada. Per mi, personal, no m'agrada el rei de Semo. És per mi. I ja està. Shadow of the Tomb Raider. El Trepat m'ho va recomanar fa, fa 3 anys o 4. Però gràcies. El dijous començaré Dishonored 1 i Dishonored 2. La 1 he jugat puta passada. Mira, és això. Menús límpies. Puta passada. Dishonored 1 he jugat i el 2 no he jugat. Que vagi bé. I el dijous Dishonored. Adéu.